Bon dia, ens trobem a l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar, on avui tindrà lloc aquesta signatura en què ens agermana amb el municipi de Palamós i per tant volem parlar amb el seu alcalde, el senyor Lluís Puig, i també amb el nostre Jordi Gazani. Alcaldes, benvinguts, bona festa. Alcalde de Palamós, benvingut a l'Ametlla de Mar. Què significa aquest agermanament? Jo crec que aquest agermanament el que fa és oficialitzar, de fet, una relació que des de fa molts i molts anys ja s'ha establert entre les dues poblacions. A meitat del segle XX, molta gent d'aquí a la Cala va emigrar, va venir cap a Palamós per guanyar-se la seva vida, fent el que havia fet tota la vida, pescant a la mar, i això ha fet que els llaços entre les dues poblacions s'hagin anat mantinguent d'una forma constant durant tots aquests anys. Ara el que fem una mica és oficialitzar aquest agermanament d'acord que ja hi havia entre les dues poblacions, i el que fem és institucionalitzar-lo i, si cap, potenciar-lo perquè ja no siguin només llaços familiars, sinó culturals, socials, esportius, etc., que aquesta relació que de fet ja hi havia entre les dues poblacions es consolidi. Podríem dir que per Sant Joan l'alcalde Calero va vindre a Palamós a demanar la mà i avui es fa realitat aquest casament? Bueno, de fet, va ser una cosa molt natural entre els dos. Aquesta relació, ja et dic, ja fa molts anys que hi és. I bé, amb Lluís també hem tingut molta relació des de sempre. I eren temes que havíem sortit fins i tot abans de que Lluís i jo tinguéssim el gran honor de ser alcaldes de les nostres respectives poblacions. I bé, avui és un goig que poguéssim oficialitzar aquest agermanament, que és un agermanament natural, gens forçat, perquè la veritat és que els lligams entre Palamós i l'Ametlla de Mar amb les seves famílies són molt forts, i de fet la festa de la Candelera era aquest punt de trobada amb la gent de Palamós que havia tingut que marxar des de principis de segle XX cap a Palamós a buscar altres mars, com també hem fet històricament la gent de la Cala, els mariners de la Cala, però que també era molt important aquest sentiment de no perdre els orígens i els lligams i la força que ens dona la Candelera. A partir d'ara, quin serà el camí a seguir? A què ens compromet aquest compromís? Compromet que ara oficialitzat entre els dos ajuntaments, nosaltres el que proposarem és a diverses entitats, a diverses associacions, a diversos grups que el que fomentin és això, l'intercanvi en diversos àmbits, cultural, esportiu, social, perquè aquests llaços familiars que hi ha entre les dues poblacions es vagin consolidant i que cada vegada més conegui la gent tant d'una població com l'altra aquest agermanament que avui fem entre ajuntaments. Però jo crec que això és només un primer pas, és el primer granet de sorra d'un munt d'activitats que ara, més enllà d'institucionalment, és socialment que s'han de dinamitzar. De fet, un clàssic de la Cala és que et venen els de Palamós quan arribaven festes, Jordi? I els clàssics és això, els de Palamós, pensar en els pastissets i els coraçons. Els caleros, ells tenen gamba roja i la veritat és que és un clàssic quan ells venen aquí marxen carregats de coraçons i de pastissets, i nosaltres quan anem allà ells també són molt generosos de fer un tas de gamba. I és això, sempre ha hagut una relació de sempre. Recordem fins i tot, tu ho estaves comentant, a nivell cultural, a nivell esportiu, de forma natural, ha sigut molt fàcil. Per exemple, han hagut partits de festa major de la Candelera, han tingut el primer equip del Palamós, quan ha estat sempre, ha estat a la categoria que hagi estat, importants totes elles, i tot això ha sigut una riuada de gent amunt i avall, des de Palamós a la Cala i des de la Cala a Palamós.
tots que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Ja t'ho deixo suau. L'any Això no marxarà. 1979, Si no fots el estirar rei, una mica per tal de facilitar el poblament del nou port reial dictat a Estrucradària, Quan ha calgut, hem sortit del moll i hem anat buscant estos ports per anar tirant, per anar guanyant-nos la vida, per aixecar i per a pujar les nostres famílies. Vam trobar Palamós. Se va trobar Palamós com un port, com una vila, amb una gent acollidora, on aquestes persones, aquestes barques que van poder iniciar, a poc, van anar cridant a molta més gent. I aquell port, Palamós, va ser el que ha estat fins avui. Doncs un lloc de vida, un lloc on els caleros i les caleres ens hi hem sentit molt bé. Avui, doncs, hem tancat aquest procés administratiu amb l'acord d'agermanament, però obrim el que heu de protagonitzar principalment vosaltres, els ciutadans, fent possible un contacte sovintejat entre els dos pobles i amb el desig que aquesta dinàmica fomenti la plena comunió entre caleros i palamosins. És el moment, doncs, que feu vostre aquest agermanament. Només vosaltres, els ciutadans de la Cala i de Palamós, les entitats, les associacions, les empreses dels dos municipis, sereu el principal impuls d'aquest acord que els ajuntaments hem oficialitzat, donant garantia al seu funcionament i continuïtat, però que sense la força de les societats civils no tindria cap valor.
I des de la colla també fa l'entrega a l'alcalde i al poble de la Cala. Un fort aplaudiment. Molt bé, gràcies a vosaltres. Vale, perfecte. Ponte el tío pequeño, ponte el pescado de ras, que un día mentre sonaven no parava de cantar, no agafaren cap. A bordo se li enfadien, poc se podien pensar que de cosir la corona ell no se'n va recordar i la quan s'acaba el repertori i no saben què tocar la compañía de Palamós que en el puerto y pregunta a un sargento, pues aquí estamos, traula de casa batida al barandal. Vamos que esa vallonera fa zum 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 zum, es pesada emprendedora fa zum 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 zum. Escribí este sueño que te quiero tanto, al rato está mi corazón latiendo por ti. Mira el sol, sin tu mirada sigo el día.
¿Cómo te mira? Dime cómo te mira, dime si... I estem preparats per escoltar el concert Botifarra Banda amb la banda de la Cala i també la banda Clau de Vent de l'Hospitalet de l'Infant. Ens acompanya el director de les dues bandes, Emilio Cabello, ja el coneixeu. Emilio, bona tarda. Bona tarda, Fini. I també un dels protagonistes, Pep Jimeno, lo Botifarra. Benvingut a la Cala. Com va? Gràcies, moltíssimes gràcies, un plaer. Abans que res, Emili, felicitar-te a tu i a tota la banda pel magnífic concert que vau fer diumenge a l'Envelat de Festa Major, un concert diferent al que sentirem avui. Sí, totalment. Allò és per encetar les festes majors de Candelera. Hem trobat una fórmula que crec que agrada molt al poble, de connectar el poble i la banda, que és un concert ballador, i cada any és la segona edició que ho fem i va ser un rotund èxit i estem molt contents i la veritat és que va ser un xute d'adrenalina per tots, no? Per al públic i per la gent de la banda, molt contents. Un concert avui a Botifarra Banda que lo vau estrenar a l'Hospitalet. Bueno, les dues bandes, la banda Clau de Vent i la banda de la Cala, ho van fer, me sembla que va ser el 27 de maig del 2017, al Teatre Auditori Infant Pere d'Hospitalet de l'Infant. Allà la gent d'Hospitalet ens va acollir a la gent de la Cala amb les magnífiques instal·lacions que tenen i va ser la trobada amb Pep Jimeno i la seva rondalla i la veritat és que va ser per nosaltres també una experiència increïble. Va ser, moltes setmanes vam estar parlant del concert i de lo xulo que va ser, el tracte tan xulo que tenen, tan proper, molt bé. Va ser una experiència meravellosa, la veritat. Pep Jimeno, que el tenim aquí al costat, conegut com lo Botifarra, ens explicarà el perquè, però m'agradaria que el presenties l'Emili. A veure què ens diu. Bueno, Pep és un referent de la música popular del País Valencià. És un recuperador de cançons, de tonades de les diferents zones, diferents pobles del País Valencià i està al costat de músics bons que fan que la seva música hagi traspassat fronteres. Ja no només ell actua ell sol o amb algun acompanyament de guitarra i tal, i després tenen aquest espectacle que han fet amb infinitat de bandes del País Valencià, algunes bandes catalanes, suposo que algunes altres, potser a Mallorca, no ho sé, però crec que ho han fet amb més de 100 bandes, o sigui que és un referent de la música popular. És veritat, Pep? Sí, ella ho diu. Jo penso que és perquè és amic. Bé, sí, la veritat és que lo de la banda ha sigut un invent molt xulo, perquè jo trobo que al País Valencià, igual com al Principat, la banda són l'ànima. Aquesta gent és l'ànima. Un poble, que ho he dit adés, un poble sense banda quan està en festa és com si estigués mort. Si és la banda passar, i te s'obre el cor, la veritat. Què escoltarem esta tarda? No sé, els arreglos que té l'Emili, no sé, un velatori, per exemple, que és una cosa molt rara, no? Al País Valencià es cantaven els velatoris, la jota, la jota que es canta a tots els països catalans, i després, no sé, romanços i rolls meus, jo què sé, coses a contar, perquè a mi, normalment, quan canta una cançó, m'agrada explicar per què es canta i per què la cantaven, m'entén el que vull dir? I això, remenar tot una miqueta. Doncs un plaer tindre'l avui aquí, Pep Jimeno, lo Botifarra. El corral donde somaron, netejado a raspalladas, ya no le cabía más, tan elegante que paraba, con tantas iluminaciones que de una cuerda penchaban, compuestas de pimentones que de una ansa se aguantaban, compuestas de pimentones que de una ansa se aguantaban. Hicieron para asomar 3 literadas de rata con suquito y cubetitas y arrolladas con patatas, y ni había que en un rote apagaba una candela y hacía más alborote que el tiro de una pistola, y hacía más alborote que el tiro de una pistola.
Zapati dio a l'orquesta una mazurca agotada, salió a bailar como un torero en circunstancias cruzadas, y cuando dio la mitad vuelta y sangre duele en las calles, y d'un borrot a la cara li va mollar 2 o 3 rates, y d'un borrot a la cara li va mollar 2 o 3 rates. Ens ajudeu a cantar una mica o què? Diu...